Quan vingueu al museu jo us proposo que us situeu al davant d'aquesta peça que tenim aquí, que és el vestit de la dona de l'ambaixador, una meravellosa peça que està confeccionada amb puntes i amb seda portada de la Índia. De fet, és una època de molts canvis i de revolució i a la que pensem en això ens venen al cap els meravellosos i els alegres anys 20. A la moda també hi van haver aquests canvis. A Londres, a principis de segle, el 1909, a Selfridge va obrir per primera vegada uns grans magatzems. En aquest cas, era una manera de començar a donar producte a una classe social nova que pujava, tenia molts diners i necessitava diferents peces de roba. Peces de dia, de nit, per estar amb els amics, per estar a casa. Fins aleshores, la part de la compra la feien les èlits londinenses que anaven cap a la modista per confeccionar-se les peces de roba. I per primera vegada es parla de la part lúdica d'anar de compres. Les dones poden anar sense els seus marits a comprar roba. Selfridge capta això i comencen a entrar en escena aspectes com la publicitat, però també com els aparadors. Comença a fer i escenificar diferents moments del dia a dia de les persones perquè entrin a comprar. Però els canvis no venen només amb com o a on anem a comprar roba, sinó també en la peça de roba en si. De fet, entra en escena el dissenyador Poiré, que comença a parlar d'una figura i a dissenyar figures molt més allargades, molt més primes i estilitzades. D'aquesta manera també canvia la roba interior. Deixem de banda el que és la cotilla i comencen a entrar en escena els sostenidors. Quan Poiré ja comença a anar de baixa, entra en escena Coco Chanel. Encara fa més canvis i, de fet, aquests canvis encara funcionen a dia d'avui. Una banda sonora d'aquesta època és el Charleston. I ens situem a la Índia, perquè parlàvem que la peça portava la seda que venia de la Índia. Allà també hi havia una gran revolució, parlem de 1920. En aquell moment era un protectorat britànic. Hi havia forta oposició, la marcava el Congrés Nacional Indi contra aquest protectorat, aquest domini britànic. De fet, els britànics estaven allà per explotar recursos i portar coses com, per exemple, els teixits de seda. A 1920, el Congrés Nacional Indi està encapçalat per Gandhi. Gandhi, en aquell moment, tots ho deveu recordar, lluitava, però amb no violència. D'aquesta manera va alentar molt el que era el nacionalisme indi i es va convertir realment en l'enemic de l'imperi britànic. I d'aquella època recordo, per exemple, la novel·la de la nit bengalí. És una novel·la que és semi-autobiogràfica i explica la història d'Eliade, que és romanès, que va a la Índia, que viu tots aquests canvis que s'estan produint a nivell social i que s'enamora d'una poetessa adolescent índia. També queda retratada en aquesta novel·la el conflicte que hi ha pel fet que un jove occidental tingui una relació amb una adolescent índia. De fet, hi ha canvis i revolucions a molts llocs del món. Moltes vegades ve determinada per la classe social, però també per la qüestió de gènere. Viatgem a un altre protectorat britànic, en aquest cas Kènia. I recordo, si parlo d'aquesta època i de Kènia, la història de la Karen Blixen i la seva granja. Molts la coneixereu perquè es va fer la pel·lícula Memòries d'Àfrica. Ella reflexava ben bé com en un món d'homes, en un patriarcat, era molt difícil entrar no només en la vida laboral, sinó també en la lúdica. De fet, ella va haver de publicar amb pseudònim aquesta novel·la. Hi ha una escena de la pel·lícula que retrata de manera, jo crec, magistral, aquest no poder accedir a molts espais. Quan Karen Blixen ja tornava cap a casa seva, deixava Àfrica, els homes que l'havien conegut la conviden a entrar al club social que està només destinat als homes. Com veieu, quan visitem el museu podrem fer un gran camí que ens portarà algunes idees, per exemple, del que són llibres, del que són bandes sonores de la nostra vida o del cinema i també pel·lícules. I és que el que jo volia acabar dient és que les puntes són vida, com per exemple descobrireu si us n'aneu a mirar la mantellina de la Núvia a Pagès, que us descobrirà el que era la vida rural, una mantellina blanca amb unes blondes, amb unes puntes ben grans que cobrien el cap i les espatlles.
però també són coneixement, com per exemple descobrireu si us situeu al davant de l'espai de la Francesca Bonnemaison, la pedagoga que té una col·lecció de puntes i que va ser la impulsora de tot el que va ser l'ensenyament popular femení al nostre país. També són art, i ho veureu amb la Carme Tórtora, la ballarina, que a més era col·leccionista, amb un gust exquisit, com reflexa la seva col·lecció de puntes. També és història, com descobrireu quan us situeu a davant del mocador de la Reina. Allà veureu el que era la història de com es va encarregar a la Casa Castells la confecció del mocador pel casament dels reis d'Alfons XIII i Victòria Eugènia al 1906. I també són tradició, ho veureu si us situeu a davant de les estovalles d'altar de la capella de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, que va encarregar el 1927 el president de la Diputació de Barcelona. I Son Món, ho heu pogut veure quan parlàvem de la peça del vestit de la dona de l'ambaixador. Per això us esperem aquí al museu per fer ruta.